Tu ja veus que entén el català. Molt bé, molt bé. O sigui que amb això ja tu treus les teves pròpies conclusions. Ara, si vols, pots intentar endevinar de qui es tracta. Ja no pots preguntar res més, Lola. És que saps què passa? Que no he sentit la veu. No, no. Clar, és que aquesta és la gràcia, que se'l sent molt poc. Bueno, no sé. Què? Va. Se t'acut algun nom? Perquè de vegades us quedeu en blanc i jo també ho entenc, eh? Que dius, ara qui dic, qui dic? Si no, passem al següent oient, no passa res. Sí, mira, passem, perquè no... No passa res. No. Lola, tindràs el número 3 i has ajudat molt a la gent que ve al darrere, d'acord? Molt bé, merci. Una abraçada, adéu-siau. Adéu. Vols fer una pista? Fem una pista. Va. Direm la... Com que ja anem de cara a barraca, direm que el nostre convidat és bonic. És bonic. Saludem el Jordi. Però a banda de bonic té altres coses, que això de bonic ja... Jordi! Bon dia. Hola, bon dia. Des d'on ens truques? De Paret. Molt bé. Va. Quina era la professió que estava parlant? Cantant. Per és cantant. Cantant. Ara li has de fer una pregunta i que ella et digui sí, eh? Si no, no pots endevinar-ho. Havia format part de Sau, per exemple? No. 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 Jordi, moltes gràcies, número 4, d'acord? Gràcies, bon una abraçada, adéu-siau. Per internet diuen Quim Vila, no és Quim Vila. Carme. Hola, bon dia. Què tal, Carme, des d'on es truques? De Sant Cugat. Molt bé, va, què preguntes? Forma part d'un grup? No. Ho sento, Carme. Vaja, a veure, ho sento no, perquè tens el número 5 pel sorteig, que també està molt bé. Però no molt pots endevinar la seva identitat. Gràcies a tu, una abraçada. Adéu-siau, una altra pista. A veure, si pogués escollir, preferiria no ser conegut. A ell li agrada l'anonimat, segons ha dit a diverses entrevistes. I no es pot amagar darrere un arbre, perquè fa bulto. Home, depèn de l'arbre. Sí, depèn de l'arbre. Hi ha arbres. Home, sí, clar, si se'n va una sequoia, doncs potser sí, no? Però els arbres de Barcelona que conec, potser que no, eh? Saludem la Maria Josep. Maria Josep. Hola. Hola, què tal? Bé. Des d'on ens truques, Maria Josep? De Molins. Molt bé, fa bulto. I és bonic. Estic en blanc, i és cantant. Has de fer una pregunta, primer de tot. Si no, no et puc donar número. És cantautor? Sí. Vinga. Estic en blanc. Estàs en blanc, no passa res. Número 6, d'acord? D'acord. Una abraçada, adéu-siau. Joan. Bon dia. Jo ara hi arriba aquell moment que em començo a posar nerviosa. Perquè ja dic, per favor, que l'endevinin ja. A veure, Joan, des d'on es truques? Jo truco de Manresa. De Manresa, molt bé. I què, tens alguna... Sí, tenia, però ara m'han descol·locat. Amb això de que és cantautor m'han descol·locat. Perquè tu què li volies preguntar? Jo li volia preguntar si el grup del qual forma part té nom de medicament. Li han preguntat si formava part d'un grup i ha dit que no, em sembla, eh? Vale, és que segurament ha estat quan he trucat... A tu t'agafaven la trucada. És a dir, mira, potser... et perdonem la pregunta, perquè no ho has sentit. Jo crec que ho redefinirem una mica. És ell, amb una banda al darrere, però no però és que sigui un... Un grup. En aquests moments. Després en parlarem, d'això. A veure, o sigui... Ell... Però, mira, va. És el Cestre. Ai, perdó. Bueno, és el Penedès? No. No, Joan. En qui pensaves tu? Cestre Eixes. Ai. Doncs no és ell. Moltes gràcies, número 7, d'acord? Bon dia. Una abraçada, adéu-siau. En passem dos més. Sí, home, va. Dos, perquè jo ja... M'entens? I si no... Ho diem nosaltres, que em sap molt greu, perquè a mi m'agrada que ho endevineu vosaltres, oients. Vols donar una pista a la Mercè? Mercè, bon dia. Sí, a tothom. Hola, bon dia. Què, t'interessa o no la pista? I tant. Doncs vinga. Si li diem el cognom, es pensaria... No, no li diguis el cognom. No, però no dic el cognom. Escolti. Home, és que ja és regalat, aleshores. No et passis de la ratlla de fàcil, eh? Va, pista. Va, pista. Hi ha hagut aspirants a cantant que el maleiran tota la vida. Bona pista. Mercè. Ah, perquè deu haver estat en algun programa d'aquests de... Vas bé? D'aquests de la voz i tal. Va, aquest va, justament no, però... Faré la pregunta que volia fer, que no és... Ha publicat un llibre? No. Darrerament? Però escriu molt bé. Sí. Val, doncs res. Podria haver-lo publicat. Mercè, moltes gràcies, número 8, d'acord? A vosaltres. Una abraçada, adéu-siau. Últim, José. José, el José s'ha acollonit i ha dit, tinc molta responsabilitat. José. Hola. Hola, què tal? José, des d'on es truques? Des de Figueres. Molt bé. José, o tu o ningú. Per l'amor de Déu, per l'amor de Déu, concentra't. És que la tempesta anterior no l'he escoltat. Podeu repetir? Hi ha hagut aspirants a cantant que el maleiran tota la vida.
Mira, es veu duplicada la veu per internet. Això et desconcentra més que una altra cosa. Baixa internet, baixa el volum de l'altaveu. A veure, no sé, podria una pista... Ha estat en el Factor X? Sí. Sí. José. Cantant. Miki, no, Miquel. Sí, sí, Miki. Miki Puig! Efectivament, l'has clavat. Ostres, tu, escolta'm, ha estat posar-te sota pressió que això ha donat els seus fruits. Efectivament, és el Miki Puig. Tindràs els números 9, 10, 11, 12 i 13 pel sorteig. D'acord, José? D'acord, moltes gràcies. Una abraçada, adéu-siau. Adéu. Doncs adéu, sí, adéu. Tenim el Miki Puig, que és músic, productor, DJ de la Mella del Vallès. Anaves a dir el cognom i anaves a dir que no em confonguessin. Amb un conseller. Ah, vale, sí, vale. Sí, sí. Home, ho volia posar fàcil. A veure. Ho volia posar molt fàcil. Es va fer famós per liderar el grup Los Sencillos. Durant els anys 2000 es va dedicar a fer música en solitari amb un primer disc anomenat Casualidades, i en van venir quatre més fins al 2010. Va ser col·laborador de diversos programes de televisió i jurat de programes com Factor X i Tienes Talento. Ara la seva productora musical ha patrinat els grups Illa Carolina i The Free Fall Band, i ell, pel seu compte, també s'ha reinventat, entre altres projectes, amb el nom d'agrupació cicloturista Puig. Què és això? És això? És això, eh? Agrupació cicloturista Puig. Si em deixeu explicar el per què ho vaig deixar córrer i em vaig escapar. Si em deixeu només un moment, seré clar, em sembla que ho tinc ben estudiat. Aquesta cançó, perdona. Sí, té molt bon rotllo, aquesta cançó. Aquesta cançó es diu Vos trobava a faltar i és la primera cançó que he escrit després de 4 anys. Uh-huh. I parla d'això. Un dia pujava cap al Pop Art, que anàvem a veure grups, a veure els amics, i vaig dir que ja trobava a faltar fer cançons, ja trobava a faltar tornar-me a posar a fer això. I Agrupació Cicloturista, Marta, ho entendràs molt fàcil. Ja només fem música per passar-nos-ho bé. I fem com aquests ciclistes que el diumenge agafen la bicicleta i amb l'excusa de pedalar van a fer un bon esmorzar. Doncs està molt ben trobat. Sí, jo ara estic en aquest punt. En aquesta etapa. Sí, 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 sí. Per què només fas música per passar-t'ho bé? Perquè ho diu la indústria. Però en canvi, apadrines grups. Però en canvi, apostes per grups que sí que poden funcionar. Sí, perquè intento fer-ho d'una altra manera. Intento que no ens enganyin, intento que el que fem sigui molt pragmàtic. Jo quan vaig tornar a Factor X, un dels desenganys de la indústria, no com a programa de televisió, sinó com ho vaig passar molt bé. Vaig treballar 2 anys a Madrid, 3 anys a Madrid, vaig viure a Madrid, que és una ciutat que m'encanta, però la indústria em va demostrar que seguíem els mateixos encalissaments. Vaig tornar amb 2 noies de les que n'estava enamorat musicalment i les volia produir. I els hi vaig dir, farem 2 maquetes i ho provarem. No van voler. Van preferir anar-se'n amb 2 senyors que els deien, jo t'haré famosa, i que no les van fer famoses mai. Free Fall One i Illa Carolina són 2 grups amb els que portem 2 anys treballant, que la meva feina ha sigut dir-los calma. Les coses s'han de madurar. Vivim en un moment que internet i tota aquesta bogeria fa que tothom vulgui tenir un disco ja i un èxit ràpid, i vosaltres que feu ràdio sabeu que has d'estar molts anys treballant, que per qualsevol cosa ha de passar molt temps. No un nen comença amb Benjamins i ja juga al Camp Nou. I això, inculcar-ho a la gent en el món de la música, quan les xarxes i quan internet té aquesta voràgine, depèn com ho dius, estàs boig, directament. Però creus que hem de tenir por de l'èxit fulgurant? Perquè una persona que tingui molt de talent es faci famosa ràpid o es faci famosa a base de treballar com una formigueta, és a dir, la seva feina i la seva creativitat o el seu talent com a artista l'ha de mantenir. No, ha de tenir bona gent a darrere. El cas més gran d'aquest país és Andrea Motis. Uh-huh. Andrea Motis, tothom, és el que diu ella a les entrevistes, fa 5 anys que tinc 14 anys, no? O no sé com ho diu. Té uns pares a darrere excel·lents que l'estan portant com han de portar. Això depèn qui et trobes. Per això et deia que és la indústria la que em fa molta mandra. Em fa molta mandra de que portem 15 anys dient que això es desmorona, però ningú ha tingut la capacitat de fer el canvi. I nosaltres ens estem començant a adonar que... Jo sempre dic que fer discos ara és com els grups de teatre quan fan la producció, munten l'escenografia i tu vens el que podràs fer. Llavors, si ets prou bo, en els concerts en directe ho has de vendre. Però fa 15 anys venien els grups anglesos, vèiem que feien això i tothom flipava. Per què ho fan?
Doncs perquè és el model, és la direcció, és la part directa. Clar. També llavors ja entraríem en tota la història de la cultura de la transició, que s'han pagat diners desorbitats per la cultura, els ajuntaments paguen milions perquè un grup actuï de manera gratuïta, fent que llavors la gent no tingui aquesta cultura d'anar a veure espectacles pagant, que al final qualsevol feina paguen. Evidentment, evidentment. Les vides que s'han trencat per culpa de com funciona la indústria. Sens dubte. Sí. Però la indústria de l'oci en general, sí. Jo crec que... No només a la música, sí, eh? Sí. Actors, actrius... O sigui, locutors de ràdio... També, no, clar, sí. Gent que s'espera una cosa, que, en fi, hi posa tot el seu somni, tota la seva energia, li fan creure que és, vés a saber què... Déu nostre senyor posat després... a la terra. I després venen les bufetades. Jo sempre explico que hi hauria d'haver una assignatura a les escoles de música de la gestió del fracàs. I tant. Perquè jo vaig estar amb els Sencillos, vam vendre molts discos, vaig estar molts anys girant, i si jo no hagués tingut un pragmatisme, no hagués viscut al poble, com sempre reivindico, no toqués de peus a terra amb la família, doncs les hòsties haguessin sigut més fortes. Qui són? Perquè com a artista tens aquest punt de que fas coses que vols que agradin, que funcionin, però si no tinguessis els peus a terra seria molt dur. Nosaltres hem estat 9 mesos treballant amb l'orquestra del Taller de Músics. Hem fet un espectacle preciós, el vam estar a Múrcia, el vam fer a la Mercè, però és molt car, són 21 músics que ja haurem de girar. Costarà molt fer-lo anar. Jo ara podria dir, tot és una merda, sóc un incomprès. No, jo he fet un treball. I els treballs arriben en moments, a vegades, doncs com aquest, amb una recessió, que no m'agrada dir l'altra paraula, sinó una recessió econòmica, i fa que no puguem tenir-ho. Doncs jo segueixo treballant, em segueixo llevant al dematí i segueixo estant molt content de viure amb la música. Ja no dic de la música, sinó amb la música. Tu al llarg de la teva trajectòria has tingut moments alts i moments baixos. Perquè sóc un bocamoll. I d'altres moments molt... Sí, perquè dic les coses molt clares i això no és molt incòmode, Víctor. O sigui, explicar això que dius amb una nena, no, jo no et puc fer famós, jo et faré treballar. Ho intentarem, disfrutarem aquests dos grups que tinc, Illa Carolina i Free Fall Band, que me'ls estimo com si fossin la meva família, doncs un triomfarà més, l'altre triomfarà menys, i me'ls estimaré igual, i seguirem treballant amb tots igual. I la gestió de l'èxit, no? Això que diem, que és molt important que algú et gestioni i et faci educar de peus a terra. Però la pregunta era, com te n'has sortit dels moments baixos? És a dir, quin ha estat aquell principi que tu has mantingut per poder tirar endavant en moments en què no hi havia contractació, o moments que no hi havia aquell artista que tu podies apadrinar i que potser a la llarga ens... Home, jo me n'he anat a Logroño a fer bolos per 100 euros, amb cotxe i torna. Jo me n'he anat a fer el que sigui. He treballat. Clar. Sempre he treballat amb diferents coses. Això depèn a quin sector no agrada. He col·laborat a aquesta casa, he col·laborat a altres mitjans, he fet moltes coses. Per què? Perquè m'agrada. Jo crec que hi ha un punt que quedarà una mica hippie dir-lo, però és l'amor. Jo sempre ho explico. Si això, vocació, no? Si això no ho fas amb vocació i amb amor, no acabes arribant enlloc. Després de no sé quants anys porto de carrera, tinc un programa diari de ràdio, de música. El meu germà m'ho deia, és que tenies 14 anys i els pares ja els hi deies que volies fer això. Hòstia, m'ha tocat la loteria. Tinc 40... Ara ho tens. Sí, tinc 44 anys. I això què? Em podia haver queixat? No ha arribat? No. I jo entenc que moltes de les meves maneres no són còmodes, depèn en quins sectors. He trobat un nínxol, aquí estic bé, aquí treballem. Jo sempre explico el mateix, que jo no he tingut mai problemes, perquè jo sempre he viscut amb 1.000 euros. Clar. Soc fill de pagès, sabem que guanyem molt i llavors hem de guardar-ho, i jo sempre he viscut amb el que tinc, i quan em puc donar un caprici, hòstia, el disfruto com ningú. Al màxim. T'has penedit mai d'haver dit allò que tu penses o no? No. Alguna vegada has pensat... Home, a vegades m'expliquen que em aniria millor callar-me més coses, però ara porto... Vos trobava a faltar part una mica d'això. Em vaig donar compte que les xarxes socials són molt agressives, jo porto 2 anys molt tranquil, 2 anys mossegant-me la llengua a diari, veient passar cròniques, crítiques, pixades fora de test, i he après que vull destinar tota la meva energia a escriure, a fer cançons, a produir, i tot això se m'escapa, perquè crec que és massa agressiu. Crec que és molt fort que una notícia s'escapi de mare i la gent opini, la gent insulti. A mi que tothom tingui opinió em sembla genial. M'encanta una paraula que és discutir. A mi discutir m'agrada. Amb arguments. Sí. Eh? Discutir és que és una paraula que la gent l'ha canviat de context. Discutir és tenir diferents punts de vista, posar-los a punt i no imposar el teu. Que aquesta és una de les coses que es perden. Ara dius que portaves un parell d'anys molt tranquil. Justament aquest parell d'anys són els parell d'anys que a mi em falten de trobar presència de Miqui Puig a la xarxa. És a dir, la teva web s'acaba pràcticament, no sé si el 2011... Finals del 2010. I tenies un diari... que encara és accessible, s'hi pot veure, on les teves entrades
expressaven moltíssim. Sí, però una entrada d'aquestes, agafada fora de context per una web de Madrid, va provocar una allau d'enfrontaments amb fans de músics, que vaig dir, no, esteu tronats. O sigui, una plana que es diu GNC Pop, que els conec i que he xerrat amb ells mil vegades, van treure de context una frase. Aquesta frase es va posar a la xarxa i una revista tan important, i mira que poso cometes aquí d'això com Rolling Stone, em va fer una notícia sense contrastar-ho. I allà va ser quan tot el meu entorn em dir prou, s'ha acabat. Quina llàstima, per sí, això. Sí, sí, sí. La veritat, perquè tu t'agradava fer-ho. I t'agrada escriure. I vull escrius que... molt bé. Gràcies. No, a veure, jo m'he estat llegint el seu diari i la manera d'expressar es nota que és una persona que no... Jo sempre explico una cosa que... Que tens una certa cultura. Gràcies. T'entenc. No, pots canalitzar d'alguna manera? Sí, ho estic canalitzant. Hi ha mil de llibretes amb un calaix. Jo sempre explico el mateix i que serà el que vertebrarà el meu nou treball. El 2013 ja m'han amenaçat que o me pongo a hacer un disco nou o el meu manager o prou. Diu, ja prou de divagar. I tot es vertebra amb la por. Jo sempre explico que semblo que no, però jo soc un tio amb molta por. O sigui, jo podria haver publicat molts llibres abans. I quan han trucat, ha publicat un llibre recentment, em sembla que la gent escriu llibres a la babalà. Sí. Jo tinc amics com el Quico Amat, com el Miqui Otero, que són dos grans escriptors d'aquesta ciutat, amb els que dinem cada dues setmanes, que xerrem, i sé el que costa fer un llibre. Tu no pots ser mediàtic. No vull que en cap moment, quan jo publico un llibre, mira un altre mediàtic que fa un llibre. No mira un cantant que escriu. No, jo el dia que escrigui vull que tingui pes. Perquè tu faries una novel·la. No ho sé. Ja tinc una mica l'Octavio de Saragossa, editor, que està enamorat dels diaris i diu que això algun dia hauria de ser un llibre. És que a mi em va passar el mateix. Jo vaig dir, és que això s'ha de publicar d'alguna manera. No, això potser... Però és aquesta por, Víctor, saps? O sigui, jo llegeixo tants llibres. O sigui, una vegada vam veure un documental sobre un músic americà, Warren Zevon, que estava a punt de morir-se, i va dir que el primer que havia fet quan havia contret càncer era deixar de llegir. Diu, perquè quan comprem un llibre, comprem el temps per llegir. I a mi em queda molt poc temps. Diu, em sap greu? Diu, això, jo sóc dels que compro... Ostres, que fort! Sí, sí, sí. Clar, des d'aquest punt de vista s'entén, eh? Sí, sí. És temps. I quan comprem un llibre, jo no sé vosaltres, però jo tinc 30 llibres per llegir. I te'n llegeixes 4 i te'n vas a una fira de vell i te'n compres. I la gràcia dels que treballem als mitjans és que ens n'envien molt. I tant. I arriba un punt que... Com més llegeixo, més pudor tinc a l'hora d'escriure. I això és una de les coses que em frena a fer una de les meves grans passions, que sens dubte és aquesta. I l'agrupació cicloturista, després parlarem, de Free Fall Band i d'Illa Carolina. Caloria. Calorina. Caloria no, eh? És per aquí per on tiraràs? Sí, cada cop faig coses més personals i cada cop crec que... Els meus fans sempre diuen que el Casualidades és la meva obra. Perquè és un disco que està fet en un moment molt dur, un moment que la meva xicota, que em coneix només des de fa 5 anys, veu fotos d'aquella època, diu, ara entenc aquest disco. Era una època convulsa en què havíem tocat molt fons i que la sortida va ser fer un Casualidades. I jo tinc ganes d'escriure cançons que m'ho passi bé. Tinc una banda seccional, l'agrupació Cicloturista, som tots amics, i ens dediquem, em sembla que el més jove té 30 anys, vull dir que ja som veteranos i que ja no anem amb tonteries. A mi m'ha agradat molt aquella cançó que hem escoltat, t'ho dic de veritat, eh? I el videoclip és molt xulo perquè l'han fet en una fàbrica industrial de botons, una fàbrica de botons del Poble Nou. La fàbrica de botons de Poble Nou que queda. Que queda, sí, sí. I és una mica un acte de reivindicació de tota aquesta Barcelona desmuntada, que jo sempre he estimat i que crec que la indústria ha format part de la nostra cultura i per això el vam gravar allà. Sí, sí, és molt xulo, està a la xarxa. Em se'ns tira el temps a sobre, no hem escoltat. A veure... Parlem dels Illa Carolina i després dels Free Fall Band, només per tenir un petit tast de quina és la música que padrina el Miqui Puig. Comencem pels Illa. Personalment soc més d'Illa Carolina que de Free Fall Band. A mi el Free Fall m'agrada molt, també. Escoltem un fragment d'una cançó dels Free Fall Band. Aquest Miqui deu ser tu, no? Sí. Aquesta cançó es diu Miqui's Too Nostalgic Punk Song. Sí, que diu que... Bueno, els vaig dir, jefes, heu de portar dues cançons pel proper assaig noves, i en van fer una, però déu-n'hi-do. Escolta, amb els Free Fall Band, que canten en anglès,
clar, potser tenen un espectre molt més ampli per anar-los a vendre. Els jo ja m'he demanat, siento, si marxem a l'estranger. Sí, no? Sempre fem broma. No, estic tot el dia, de fet, si entren al Facebook de Miqui Puig, veuran que ara fem el concert de Nadal com cada any. Mm-hmm. Aquest any el fem d'una altra manera, farem un dinar i llavors tocarem tots els grups del segell en proximitat, que dic jo. Illa Carolina jo crec que tenen les millors lletres en català fetes per noia, que totes les noies que hi ha fins ara en català m'agraden molt, però no tenen aquest punt que té la Carol d'una dona amb collons, d'explicar el que li passa d'una manera dura. I els Free Fall tenen aquesta joventut que és el que el fa que, clar, que els veus i diguis, hòstia, d'on t'han sortit aquest? Gestionar tots dos m'està costant. Té la seva feina. És feina una mica de psicòleg, quasi. La feina de productor és la més important, és gestionar les emocions de qui t'està fent la feina, i jo sempre com a productor és el que més jugo, no? Intentar que tothom estigui còmode i inclús en els moments que no estan bé, punxar-los una mica per, saps, per esperonar aquesta història. Jo crec que tenen molta sort de tenir-te al darrere. Sí. Francament, crec que són molt afortunats. Dues notes d'agenda per acabar. El 29 de desembre és el concert de Nadal del Miqui, és la novena edició, que el vas fent i el vas organitzant. L'any que ve plegarem, L'any que ve plegarem. Sí, 10 i prou. A les dues del migdia i fins les 12 de la nit, no? Sí, farem una gran festa. Farem un dinar, llavors actuarem i al final ja ballarem i ens ho passarem molt bé. I parlant d'actuacions, no podem estar-nos de dir que el dia 24, que és el programa especial de RAC1, és Nadal al món, hi haurà els Free Fall Band 24 de desembre, al matí, recordem, al Palau de la Música, que serà espectacular, també. Segur! Segur a més, que sí. Estrenen cançó, em sembla. Sorpresa. Spoiler. Vinga, va, som-hi. Hem de fer el sorteig. Fem el sorteig. A veure qui s'emporta el lot de caramels de Papa Babel. Doncs el número 1, la Joana, que també té mèrit ser la primera trucada. La Joana? Trucada. Molt bé, Joana, moltes felicitats. Miqui Puig, moltíssimes gràcies. Fins la propera i gràcies per convidar-me, que ja sabeu que sempre és un plaer el que em tracteu aquí. Moltes gràcies. Adéu-siau.